Amb festes, en molt general estem, hem de seguir. Jo crec que l'any passat vam fer unes grans festes. Per tant, van ser un èxit, no els ho podrem criticar. I a més vull dir que m'esperaven a la White perquè la neteja fos un desastre. I hem de reconèixer que la neteja després del dia de Sant Agustí va ser un èxit. Jo crec que si les coses faran responsabilitat, ara bé, també he de reconèixer que no vaig dormir tota la nit esperant que les 6 m'enviassin fotos de que ja granaven i a les 4 començaven a granar. Per tant, hem de seguir, consolidar el que són les festes pròpies de Felaní, Sant Agustí. En esport, per això, s'han de reestructurar una mica. No pot ser que dos mesos tinguin cada cap de setmana festes i verbenes, tot i que els joves en volen tenir moltes. Les hem de concentrar una mica més, perquè esport també és turístic, residencial, i els nostres joves també han de poder passar-se bé. A Sorta i aquests concos, i el que s'ha de fer més en festes, molt especialment a Sorta i aquests concos, és estar de vora totes les associacions, mestres de casa, joves, associacions esportives, perquè realment, quan venen festes, són els que els fan les festes. I per tant, jo em compromet a estar molt i reconèixer la feina que fan tant aquests concos com a Sorta, totes les entitats, per fer que surtin unes festes molt brillants. Durant l'any hem de seguir les festes que feim i per tant hem de consolidar i hem de fer el millor qualcuna de nova. Bueno, el tema de festes jo crec que mereix un replantejament. Les festes han sofert una transformació i és fàcil de veure arreu de l'illa de Mallorca. Els festivals s'han convertit ara mateix en els motors musicals que impulsen que la jovenea i també la gent que ve a disfrutar de música s'estiri per anar a un festival. Les verbenes, enteses així, ja han passat una altra passa. Vull dir, s'ha d'acudir en el format gratuït, cosa que no comparteix que en el 100%. Vull dir, jo crec que hi ha d'haver un híbrid de festes que siguin, òbviament, gratuïtes, però també Felaní mereix recuperar l'essència de les verbenes de Felaní, enteses a lo millor com un festival on se pagui una entrada, però que les primeres estrelles del món de la música tornin a Felaní. Però també, sobretot, hem de tenir en compte una cosa, i és que nosaltres garantirem que totes les festes que s'organitzin a Felaní comptin amb un percentatge de creadors locals. Què vull dir amb això? De que tots els esdeveniments musicals que organitzi l'Ajuntament hi haurà presència de bandes, de grups felanitxers. Les festes són de la gent i els ha de definir la gent. En aquest sentit tenim molt clar que s'han de constituir les comissions de festes, allà on no n'hi havia, i també s'han de tornar a posar en marxa les de, per exemple, les de Sort i els concos. No en teníem a Felanitx i Porta Colom, i per tant han de tenir una comissió de festes a cada un dels nuclis grossos de població, perquè, per sort, Felanitx té molt de col·lectius que poden donar la seva veu i la seva opinió sobre com s'ha de definir i com han de ser les festes del municipi. No, les festes del municipi no s'han de plantejar des d'un despatx de l'Ajuntament. El PI proposa mantenir en el model, en el canvi que varen fer. Tenien clar que no volíem mantenir aquell model de festes, tenien clar que Felanitx poden fer festa, molt agrada fer festa, molt agrada fer casa a la gent, molt agrada poder convidar. Sempre hem dit que el dia de Sant Agustí té dues parts, no n'hem de perdre cap de les dues. Per un felanitxer hi ha coses, una de les coses més emotives per un felanitxer és veure ballar els cavallets el dia de Sant Agustí. El coso és una essència felanitxera per tots, mos agradi o no mos agradi. El coso són les gent joves, és el nostre esperit crític de poble i en respecte s'ha de seguir mantenint. I aquesta festa ha de derivar en una festa oberta que sigui per tots, però per tots els que volen venir a fer cas i a fer-se cas amb nosaltres. No per venir a fer botellot, no per pixar en el carrer, no per embrutar felanits. Les festes de felanits agafen des de Sorta fins a aquests concos. El model de festes, un model proper, el model de verbenes, unes verbenes on tothom se senti que la seva edat, gust, motivació, se vegi representades. És molt diferent organitzar una festa per un llogaret que organitzar una verbena. Què s'ha de fer? Tenir en compte la gent, els veïnats, tenir en compte l'associacionisme
I així està demostrat que surten programes de festes de la gent del poble pel poble. Jo recuperaria el sentit de festa popular. La festa ha de ser del poble. Ha de ser del poble, feta per la gent del poble i per la gent del poble. Crec que ara tenim verbenes, les nostres verbenes en tenen un recorregut històric important, però ara hi ha molt de llocs que estan fent el mateix. Crec que han perdut la identitat i han de recuperar la identitat del poble, que és una festa popular. I s'ha d'apostar per músics locals i s'ha de fer a gust de la gent local. Que hem de fer un concert gros? Perfecte. Hem de fer un concert gran, no hi ha cap problema, però crec que hem perdut un poc la identitat de lo que és realment la festa, que el poble pugui reunir-se i el poble pugui disfrutar. Les festes del nostre municipi han canviat molt. Jo me'n recordo les primeres verbenes a les verbenes d'ara. S'intenta millorar, s'intenta empitjorar, s'intenta canviar el color de les verbenes, però jo crec que el que hem de pensar és en el ciutadà. El que s'han de potenciar, sobretot, són les festes tradicionals del nostre municipi. Nosaltres consideram que hi ha d'haver un Sant Agustí, que hi ha d'haver un Santa Maria Lida, que hi ha d'haver un Sant Isidro, que hi ha d'haver un Cincogema, que hi ha d'haver les festes pròpies del nostre municipi. I hi ha d'haver verbenes. Verbenes en seny. I verbenes que puguin arribar a tot el ciutadà, no només a un sector en concret. Per tant, nosaltres creiem que sí s'ha d'invertir en festes, però sense llevar prioritat a necessitats urgents que pugui tenir el municipi.